El meu relat, titulat Només les arrels sabran com guarir-me, tracta una mica de la recerca d'un personatge principal de les seues arrels i del sentit de la seva vida en un moment i en un context en què la ciutat, les relacions i la vida en si mateixa van massa a pressa com per a poder aturar-se i reflexionar sobre qui som i en quin moment ens trobem i què és el que volem aconseguir. Aquesta recerca el du a mirar una miqueta en el seu interior i mirar en la seva infantesa, en la seva adolescència, tornar a casa de la seva difunta mare per poder reflexionar sobre les seues arrels. Em vaig presentar al Premi Sant Bori perquè és una gran oportunitat que dona a tots els nivells escolars i també a nivell universitari, per a escoles d'adults, etc., per a poder desenvolupar la tasca creativa de la literatura i de l'escriptura. I crec que sí que hi trobem alguns paral·lelismes entre la meva obra, que tracta un poquet de la tradició, dels arrels, etc., i la tasca de la Fundació Sant Bori, que es preocupa per conservar el que és la llengua valenciana, la literatura valenciana, la tradició i els nostres arrels lingüístics.